aquest estudi que es publica a Nature és una col·laboració amb la Universitat de Glasgow que ha durat durant 6 anys. Hem estat treballant durant 6 anys. Aquests investigadors, liderats pel doctor Tom Bird a la Universitat de Glasgow, han establert 35 models experimentals de carcinoma hepatocel·lular, dels quals 25 han pogut caracteritzar de forma fina des del punt de vista molecular aquests tumors i han creat una classificació molecular, diguéssim, de càncer de fetge de ratolí. Llavors ens van venir a nosaltres i ens van dir això com es combina, com recapitula el que passa amb els pacients amb hepatocarcinoma. Com que nosaltres teníem ja molt ben caracteritzat una cohort de 200 pacients, totes les característiques, vam alinear perfectament 4 classes moleculars, liderades per beta-catenina, una, TGF-beta, l'altra, marcadors de cèl·lules progenitores, l'altra, etc. El que hem aconseguit ara és, per a cada una de les classes moleculars d'hepatocarcinoma humà, tenim un model experimental en ratolí i un model experimental en organoide que podem tastar, diguéssim, de forma precisa, medicina de precisió, noves drogues o nous fàrmacs que apareguin en aquesta àrea. Per tant, jo crec que aquest article representa com una enciclopèdia dels models experimentals tant amb organoids com en ratolins que recapitulen, que reflexen les classes d'hepatocarcinoma humà.